valor solidesa representa per mi estabilitat, seguretat per créixer i capacitat de resistència davant els fenòmens que passen cada dia a les empreses o a les institucions. S'aplica de manera inconscient, però es porta molt a dins el concepte, el valor de la solidesa, i quan tens que prendre una decisió sempre tens diferents alternatives, i quan prens la ruta segura és que t'has posat a sobre una base sòlida que és la que et dona estabilitat en la presa de decisions. El valor de la solidesa és molt important per a les empreses perquè permet construir sobre un concepte sòlid d'empresa, futur, creixement i moltes activitats que et permeten tenir aquesta base sòlida. El valor solidesa està molt ben representat a la Caixa d'Enginyers, d'entrada perquè fa 50 anys que opera i això és un gran què, i després perquè també el sistema de presa de decisions és un sistema, diguem-ne, segur, perquè té una bona base i un bon concepte de com s'ha de créixer i com s'ha d'actuar en el món bancari. Una forta felicitació a la Caixa d'Enginyers per aquests 50 anys de bona feina i celebrar que tingui la solidesa que ha de tenir una caixa cooperativa com la d'Enginyers.